Bona nit. No cal que me presente perquè tots me coneixen. Normalment nosaltres no solem acudir als plens, seguim o bé per la via administrativa o bé per internet, quan tenim ganes de veure-ho. Veuran que tenen, encara que siguin poqueta gent i encara que siguin divendres sant, o per causa de ser divendres sant o dijous a divendres sant, hi ha molt poqueta gent que pensaven que vindria més. Efectivament, estem en processons. Hi ha gent que portem la processó per dins. Nosaltres veníem a recolzar, o perquè per aquesta part Esquerra Unida anava a recolzar-nos encara en una moció que encara que sí simplement posa part del que seria el títol de la moció referent als desnonaments, la segona part seria el recolzament a la gent que han sigut perjudicats en els productes, el que s'hi diuen ara generalment productes tòxics dels bancs. Molta gent del CMSI, alguns de vostès ho saben, que jo no m'he amagat en dir-ho perquè vull que isga la llum, que la gent s'entere, que l'Ajuntament en el que nosaltres estem i al que nosaltres perteneixem ens recolze, igual que estan fent molts ajuntaments d'altres pobles. Normalment en Galícia hauran vist que últimament la gent no ve normalment pacífica, poqueta gent en vingut avui, no sol anar pacífica perquè la gent ha sigut molt perjudicada en els productes tòxics, en aquell cas de Nova Galícia. Així, quasi tots els que som en la província de València, la gran majoria són de Bancaixa, Bankia o de la CAM, que ja no existeix. El que volíem era que quan arriba el moment que avui, com és el punt 23, no han arribat, s'ha fet abans, doncs jo estava sopant, no ha arribat ara. Igual me dona. Bueno, pues jo no ho sabia, vale, pues perdó, no ho sabia. En aquest cas jo no sé com ha quedat la moció, si ha sigut aprovar o simplement ha sigut, com sempre, 10 a 11 o ha sigut recolzat per tot el món. Si ha sigut recolzat ho agraeix perquè el que jo anava a demanar en el cas que no haguera sigut, si ha sigut recolzat ho agraeix i el que volem és que la moció no quede en un simple moment així puntual, que es faci arribar aquest recolzament a totes les institucions, primer, no sé si provincials, la comunitat, nacionals, per a que tota aquesta estafa en la que ens hem vist involucrats i en la que moltes vegades, encara que el poble estigui en festa, no tenim ganes de festa, perquè hi ha molta gent, major o menys major, en la que jo me sent menys major que altres, però molta estafa, en la meva família ha sigut molta estafa, igual com molta gent de la meva edat i molta gent major, que tota la vida, uns per més edat, altres per menys edat, han estat extraviant moltíssimes coses, cada un en la seva mesura sap el que té. Volem que, per favor, per part d'aquest consistori no se quede una simple moció que se quede en el llibre d'actes i tal, sinó que facin arribar on creuen convenient i on més puestos millor. Hem vingut poqueta gent, haguem vingut més gent, haguem vingut de forma pacífica, no haguem assaltat com en altres puestos en Galícia, moltíssima gent sobre 7 poblacions molt dispersades, que allí la població està molt dispersada, no com així, s'han unit, han fet moltes plataformes, han fet moltes manifestacions, han eixit en la tele, en la primera potser menys, però en moltes altres canals han eixit molt, reclamant que el govern es recolze i es tornen els diners. Han sigut molt estafats i en el CMSI n'hi ha moltíssima gent. I per això dic jo que agrairia que no se quedarà simplement en una bona intenció, que s'acabi avui, dijous, divendres sants, i ens n'anem tots a casa, ens n'anirem a casa. Però, per favor, per la part que es toca com a representants del poble, del color que siguin i de la forma que siguin, no anem a dir de quin color, ni qui ho va fer, ni qui ho va aprovar, ni qui ho ha deixat passar. De sobte ens hem vist moltíssima gent sense els estalvis de tota la vida. Ho he repetit i ho repetiré fins que me canse, perquè és que ho tinc que dir i me dona igual. Conforme li han comentat, la moció ha sigut aprovada per unanimitat per tots els grups d'ací, i si vostè que treballa així ja ho sap que les mocions que s'aproven se remeteixen a tots els puestos i no se queda soles en bones intencions, perquè complim la normativa. Jo, en cap, senyor alcalde, jo no m'ha dit que treballés. Vol fer el favor un momentiu? Jo no m'he identificat. Però faci el favor un momentiu. I li diguen que quan s'ha aprovat
i tot el que s'aprova s'envia a tots els estaments que marca i s'ha fet així. És dir, és que no vull que pense la gent que així les coses que aprovem no les enviem i les llegim en això, i més vostè que treballa en esta casa que devia saber-ho. Jo no volia personalitzar, jo soc una persona més que estic a esta banda d'ací. Com una més del poble tinc el dret a acudir així i si pot ser que m'escolte. I no vinc a títol personal, perquè jo el que tinc que fer a títol personal ho faré. Jo el que volia que ojalà haguera vingut més gent, hagueren sigut més gent que s'hagueren donat la cara, no per la cara en si, sinó perquè hagueren sigut més gent perquè vegin que n'hi ha moltíssima gent, de tota classe i condició, de tota classe d'edats. Vale, gràcies. Bueno, bona nit. Jo no vaig alçar-me, que estic cansat. Soc José Vicente Barberà i volia puntualitzar unes coses, encara que agrair perquè tot ja no estava i sí que s'han posat en voler recolzar aquestes coses. Venim en part dels preferents i també n'hi ha subordinats. I volia puntualitzar unes coses. El que deia el senyor Josep, que deixava caure, jo he pogut entendre de lo que són de les preferents no és ningú que tractar de dosura perquè els interessos no apagaven ni el 2%, el que estaven pagant, de per tota la vida que estaven. Què són les preferents que, país que no s'ha com així, que no s'ha parlat? Els bancs, a lo que van orquestar, agarraven un paper, no era comú que jo alquilo un cotxe, tu me tornes el cotxe si te l'alquila, la casa, el piso, o te venc un piso, te dono un piso i tu me dones els diners. Un paper normal, com un bitllet fals, igual. Ve un senyor, n'hi ha que tenien els depòsits i els diuen, passa això, que això és millor que el depòsit que tens. N'hi ha altres persones majors i confiats, encara que foren més jovens i saberen el que volgueren. Els altres que anaven a dur diners, diu, vaig a posar-te així que això pots treure en 24 hores o 48. Vale, li dono el paper, vostè me dona els diners. Me dona 10 milions de pessetes, per exemple, d'ací 2 anys ve, vull comprar-me un apartament en Cullera. Vale, això ja estava orquestat per no tornar els diners mai. Li dono un paper i vostè me dona els 10 milions i ja se'ls queda, d'aquest client. Per tota la vida. Ve a per els diners i li dic a Vicenticà, mira, del depòsit que te'l vaig a passar, te va dir que és molt bo. Li dones els 10 milions que li trac a ella, els paga vostè. Ara ella, d'ací 2 anys, ve que va casar-se amb el meu fill. Un altre que ve, li agarra el depòsit i li passi. Ja no troben els diners mai. Tot això, qui ho va fer? Com molt bé havia dit Pere Blanco, agarren, quan ja no deixaven molts diners així a Espanya, d'altres puestos inversors que n'hi havien en fondos d'inversió i coses d'estes que se fan i de totes aquestes coses, entonces, qui ho orquesta? Van d'Espanya, CNMV i els polítics, PP i PSOE en la majoria. Com vostès han dit molt bé i han reconegut, responsables a tope. Ho aguanten, ho consenteixen i ho trauen avant. Si vostè ha dit, senyor alcalde, que el Banc d'Espanya és el causant, el Banc d'Espanya és el causant i el que mana del Banc d'Espanya és el govern i el que posa el que està de president o el que no està de president del Banc d'Espanya. I estava antes de Zapatero i passar, quan han acabat, que ha guanyat el PP i continuar estaquent José María Fernández Ordóñez, que ha sigut el que ha consentit diverses coses d'estes, el que ha consentit que es haguera bolsa Bankia, el que ha consentit en després, segons està dient en el diari, reconeix de Guindos, de que va nacionalitzar a Bankia, que va intervindre i agarrar-ho tot. Tots aquests són responsables. Han enganyat a tots. Com han caigut? Així n'hi ha molta gent. En Bancaja només n'hi ha 450 famílies. En HMSI. N'hi haurà més de 4.000 milions de pessetes agarrats. La majoria tenen molts diners. Hi ha persones que tenen 100 i pico mil euros, persones majors, molts que ni s'han enterat, moltes persones majors que no s'han enterat i s'havien d'enterar. Els responsables ho faig a tots. La majoria dels partits polítics són els responsables, són els que manen. En un país mana el govern, és el màxim responsable. En una població, el màxim responsable és l'alcalde. En la cooperativa, el president de la cooperativa i en una altra empresa, el president de l'empresa. I són els que se tenen a fer càrrec de l'engany. Què ha passat? Que després d'estar ja més avant el que són les preferents, resulta que se fa un acord que no sé si alguns hauran sentit, que n'hi ha una reunió en Basilea III, que era de la Comunitat Europea, que tots els bancs, com se deu molt d'empreses constructores i tot això, se'ls deu molt als bancs i caixes, que aquests diners estan deduts que no podien potser cobrar-lo, entonces fan que els bancs tinguin que tindre un respaldo de diners, o sigui, una reserva de diners.
tenen que tindre uns dipòsits ells de diners per tots aquests impagos, què fan? Vale. Les preferents, ja des d'Europa diuen, és que les preferents no són bones, tenen que ser accions. Entonces ha sigut, quan han passat accions, s'han oblidat de passar accions en bancs més quebrats. Els que han sigut quebrats, quins han sigut? La majoria de les caixes, que saben qui han estat a càrrec de les caixes? Els polítics. Els polítics són els que ho han dut al traste. Entonces, jo el que estic, no vaig enrotllar-me més, però el que veig que se tenen que fer responsables tots, d'ací, de manera a banda del que s'ha dit, quasi dues coses. Una, que cada un, per independència, en què anem tots junts, al seu cúpules polítiques, que es diuen el malestar que n'hi ha clarament de lo que han fet, si volen que se facin responsables, i dos, a banda que veig que l'amic, la xica que està ahí, està prou enterar des del que cap i informa el que pot, des d'ací voldria que vostès, si pogueren, jo he tratat d'informar que si hi ha moltes persones que no saben el que tenen, ho han passat accions, no saben ni el que tenen, se pensen que tenen ahí que... Persones molt humildes i que no tenen més, no saben més. A veure si podien recabar quines persones són des d'ací de l'Ajuntament o ben al Berca o informar-los i aquestes persones per almenys informar-los de si poden anar en via judicial a demanar-se els diners o fer alguna cosa, perquè n'hi haurà persones per ahir que si es veus dona llàstima és que no saben res, no saben quasi d'escriure, dones en 80 i pico d'anys, viudes i no saben per on pegar-se, que li han passat això ahir en el banc, d'en dir el que siga. Bé, gràcies. Molt bé, gràcies. Un segon que... Ja va? Vale. Un segon que volia contestar-li el company Gavi. Sí, no, en primer lloc, demanar-los disculpes perquè abans no els hem deixat parlar, però entenguen que se fa el plenari perquè si no vostès venen amb molta raó i nosaltres tots estem d'acord. Jo crec que ho han explicat molt bé, tant Maria José com l'altre senyor, que no sé com li diuen, però si deixarem parlar quan parlem d'un tema, tot el que vol vindre així seria una altra forma de plenari molt... Per tant, els han fet així que estiguen el dia d'avui esperant-se. I no res, simplement comentaria a aquest senyor que crec que la mateixa Maria José és la que ens ha fet la petició de la sala del casino per fer una jornada informativa o ha sigut vostè mateix. Bé, doncs, la informació que tinc és que després de Pasqua estarà a la seva disposició a la sala de casino i aquest dia i els dies que vostès necessiten per tot allò que puguen donar d'informació a la gent que efectivament jo crec que ho ha explicat molt bé, és a dir, hi ha molta informació, la culpa, estic d'acord, jo ho he dit abans i ho dic d'acord, la tenim els polítics i bueno, en la medida que puguem ajudar, ahí estarem. Vaso, no? Bueno, em diuen Joaquina. Me diuen com? Em diuen Joaquina, ¿vale? No me sent, jo crec que no me fa falta el micròfon, però vale. Em diuen Joaquina. Jo soc filla i germana de dos arriesgats inversors. I vinc a donar les gràcies a Pere i a Asensio per haver portat aquesta moció i que vostès l'haurien recolzat. Però no vull... Ell ha fet incidència en el tema, però vull dir-li al senyor alcalde que la missió d'aquestes preferents, les participacions preferents de sèrie A, que són el que tenen la meva família, són una missió de 1999. Ho dic per lo de la història, per el seguiment històric. Jo, des d'entonces, no ho tinc documentat, però li puc assegurar que des del 2008 tinc cada persona responsable de cada lloc. De l'Institut Valencià de Finances, li puc dir la història, els càrrecs que han portat, a qui se l'ha passat cada un d'ells. Ho dic per l'interès que n'hi ha en aquest aspecte, en responsabilitat. I pense que està molt clar que ningú pot quedar-se tranquil. I estic completament d'acord amb Gavi. Qui sap devia de veure's en l'espill del costat. Moltes gràcies a tots. Molt bé. Gràcies i bona nit. Mira, encara vaig a dir-te una coseta i això que s'ha oblidat. A part de tot això, tot el que estan dient-se, que estan dient diversos experts en economia d'este país, que ixen en els mitjans de comunicació en un puesto i altre, de que si eren grans inversors nosaltres, poden veure la gent que som els que estan grans inversors. Ara, a veure si el president del Banc d'Espanya té preferents. El de la CNMV, ni el president espanyol, ni el que fa de l'oposició, ni ningú. Ni el que és president o era president de Bancaja,
ni el que ha sigut president de Bankia, ni ningú d'ells, o algun consejero d'aixòs, a veure si algú d'ells preferents. Ningú ne tindrà, que en busquen uno. I a nosaltres m'han tratat de grans inversors, que ells són els grans inversors que han enganyat els demés. Això és perquè se sàpia per ahir. I el que ha dit vostè, senyor, que diu, m'ho recolzarà, jo crec que deuen d'implicar-se prou. No, això, jo recolze, sí, bé, jo no vull que li peguen a un, no li peguen. No. És algo més. Com a responsables, i si no volen ser responsables, com estan en l'equip vostès, com a partits polítics, PSOE i PP, que són majoritàriament els que tenen més d'això, i els altres en la seva medida en el que puguen. Els seus de dalt els ho tenen que dir i exigir. Jo els seus exigir a vostès. Perquè estan en companyia d'aquesta gent que ha fet tot això. Siguin grans, jo no us culpo a vostès. Però si jo omitix o veig que estan fent-ho mal, tinc l'obligació de denunciar-ho. Si veig un foc, tinc l'obligació de denunciar-ho. ¿Estamos? I la invigilància, com això sí que és que han pegat foc, els pares per invigilància van a pagar lo de xiquets de 12 i 15 anys d'ahir de Barx. I estan acusant-nos. Els que han estat ja han estat deixant de passar entre tots de gam de fer alguna cosa. Saps què vull dir? Això és una cosa molt grossa. Són molts diners i molts euros dels que tenen tota la vida que s'han enganxat ahir. Paguen els diners al banc i d'allí que es volen volats. No està gens clar això. S'està dient per dalt, els polítics de dalt alguns estan dient que el de Xipre no passarà, no ve a Espanya. Ja ha passat en les preferents. Com estan dient això? Estan riguent-se de la gent d'Espanya. Estan riguent-se de la gent major. D'esta senyora, i me permetís dir-ho per la que la conec, va dir-ho, doncs, vale, ja estarà. Se m'havia oblidat una cosa que no té importància, i és que els arriesgats inversors són ma mare en Alzheimer i mon pare i el meu germà retrasat mental. Crec que queda clar que ha passat així, no? Si vostè coneix el tema. I no és precís tindre una discapacitat, ni ser una persona de 80 anys. Jo no estic discapacitat avui per avui, ni tinc 80 anys. I com jo, moltíssima gent de la nostra edat. Que confiàvem en que la persona que ens atenia tots els dies o puntualment en el banc, en aquest cas en l'oficina de Bancaixa, d'ací de Carrer Muntanya, cada un que li posa el nom que vulgui, que només té un noi i una persona, no donem el perfil. No, perquè és que ens diuen que són grans inversors, altres que són usureros, i això és mentida. Perquè també és despreocupació de no preocupar-nos de... Perquè en la vida ens han donat un paper que diga que és per tota la vida. Ens han vingut només la punta de l'iceberg. Quan vulguis pots treure, no te preocupes, quan vulguis pots treure. Hem sigut 2 o 3 dies antes i jo dic, i ara sí que personalitzo, perquè jo soc la primera persona que ha firmat els papers. Jo no conec a la persona que ho ha fet allà en Galícia, ni el que ho ha fet en Cantàbria, ni el que ho ha fet en Andalusia. I tots casualment diguem la mateixa història. I no ens coneguem. Ens sabut molt bé vendre-nos el producte, no vaig a dir el que anava a pensar, però sí que és veritat. No és precís anar a Xipre, així Espanya ho ha sofrit ara fa un any. El mes de març de l'any passat, i estem encara en març, va ser quan ens obligaren, perquè era eso o eso, canviar els diners, cada un en la mesura de la quantitat que tinguera. Canviar els diners per uns papers que se diuen accions. I aquestes accions, a mi no me feien falta comparació, jo volia el meu capital, i cada un el seu capital. Era eso o eso, no n'hi havia més, i en una setmana. Tal dia te citaven perquè tenies que vindre el 23 de març, pensé que era aquest dia casualment. L'altre el 24, i anaven citant-nos a cada un. Papers ja plens i a firmar. Ignorància no, no saps el que t'has vist, ens donaren comptes 2 mesos després. Perquè accions que tenies l'acció de pensar què podria passar. A lo millor, qui ja anava a dir que bé era un mal menor tindre accions de Bankia? Qui anava a pensar que Bankia estava a quebrar? Qui anava a pensar que la campaneta del senyor Rato mos ha donat la campaneta molts anys i me pense que els meus fills no ens arribaran a cobrar alguna cosa? Però això, Xipre ho tenim en València, Xipre ho tenim en Espanya. No és precís esperar el corralito de Xipre ni el corralito que en el seu moment fora el que sempre anomenem allà en Argentina. El corralito moto l'han passat d'un moment a l'altre de tindre cada un en la seva mesura la quantitat que ha sigut i de repente no ha sigut el 20% ni el 10% que no li agrada, no li alaba ningú. No són grans inversors. I s'ha sigut de cada una la seva quantitat a 0 patatero, perquè ve si ven les accions de Bankia. Val més el paper, el gramatge del paper, que el que va a l'acció. A més que jo no volia comprar accions.
Ni jo imagino que ningú, perquè cada un quan vol va i les compra en el moment que creu oportú i tal. Però no, i així no ens han quedat. Com tenim que tindre, senyor alcalde, ganes de festa, ni ganes de bous, ni ganes de processons, si les processons la porten per dins? Però mira, sempre ens quedarà, si Déu vol, i arribem, jubilem-nos als 67 anys, fent més hores, guanyant menys, pujant els impostos i no tenint la reserva que tota la vida hem estat esperant. Els nostres fills no tindran faena, els pares no sé si arribaran a una jubilació decent a la jubilació, als 67 anys, ja veurem què fan els nostres fills, perquè jo, mira, em poc m'apanye, però els meus fills tenen que estudiar, tenen que treballar i no tenen mitjans per a poder-ho fer. I a qui li ho demana? Al govern? Al banc no vull ni entrar. Al banc és que evitem entrar, i si és a Bancaixa especialment evitem, la gent que estan tan calents, a Bancaixa creuem la cera, no passem ni per la cera. Em diré això prou. Bona nit.